Atents, júniors, que aquests infants estan preparant un reportatge. Molt concentrats. Amén, que no te sent. Jo? Sei per Toni Alsina. Sei per Toni Alsina. Sei per Toni Alsina. Escena 2, escena 5. Escena 1. Escena 1, pressa 1. Quins actes has preparat per al centenari? Però és que Lloret, abans la gent se guanyava la vida. Anirem a fer un projecte. Figues, la comuna i més, coses així. I d'aquí ho tenim. Molt bé, molt bé. A IB3 ja estan preparats per rebre'n la visita. El primer de tot, jugar amb el croma. El croma és aquesta pantalla verda que teniu just darrere vostre. Aquí ho pinten de verd i a damunt d'aquest fons verd Pots posar allò que vulguis. si mos poséssim una fusta del mateix color del fons, què passarà? Porque se podría poner una imagen. Continuar llegint. Avui aprendrem com és el vestuari que s'ha de dur a la televisió. Hoy cuando lleguéis a casa veréis el color de la americana que le vamos a poner hoy, que me la vais a elegir vosotros. ¿Qué color queréis? ¿Rojo? ¿Rosa? Algo más serio. ¿Qué os parece? Muy bien. ¿Bien? ¿Os gusta? Marta, nos das el ok, ¿verdad? Hoy te ponemos esta americana. Les persones que venen aquí per preparar-se tenen estils diferents. Fan diferents coses a si mateix. Marta Montoya es la presentadora principal de informativos. Su imagen debe de ser más correcta, más elegante, más sobria. Y Marta García, por ejemplo, que la tenemos aquí maquillando, se puede permitir a lo mejor ir un poquito más sport, más casual, porque la información que transmite es más de deportes. Els nostres presentadors, vestits segons el seu estil propi, ja estan preparats per presentar la seva feina. Dia 31 de desembre del 1924 es va constituir el primer Ajuntament de Lloret de Vistalegre. D'aquella forma, el nostre poble es va independitzar de Sineu i es va convertir en un nou municipi de Mallorca. Per celebrar aquest 100 anys d'independència, Lloret ha preparat des de concerts i conferències fins a exposicions de fotos per conèixer la història del nostre poble. El CEIP Antoni Alsina també ha preparat les seves activitats i fins i tot hem fet la nostra pròpia investigació. Us ho explicarem tot a aquest reportatge. Sei Antoni Alsina, escena 1, presa 1. Aquest 2025, Lloret celebra el seu centenari com a municipi. Per això, vos volem mostrar com és i com ha canviat aquests 100 anys. A la nostra escola ja estan preparant per la celebració. Els professors estan programant diferents activitats relacionades amb el poble. Quins projectes o activitats es faran pel centenari? La primera és que el 8 tema xerrarem sobre la primera bellesa que va tenir les Illes Balears, que precisament és d'aquí de Lloret, la Magdalena Cifra. La segona activitat que farem és una auca i la tercera que farem una volta per tots els locals on va estar instal·lada l'escola. CEIP Antoni Alsina, escena 2, Bressou. Toni, tu has fet un projecte sobre la història de Lloret. Has après moltes coses que no sabies? Sí, he après que Lloret no sempre havia estat independent. Lloret perteneixia a Sineu, el nom era Manresa. Després es va posar el nom de Llorito i quan es va independitzar es va posar el nom de Lloret de Vistalegre. I què és el que més t'ha sorprès? El que més m'ha sorprès és que Lloret, des de que se va independitzar, quasi no ha crescut. Toni no ha estat l'únic investigador. Els alumnes de sisè recorrerem ara el nostre poble per trobar més aspectes interessants. Veniu amb nosaltres! Escena 3, fresa 2. Arrencarem coneixent com va començar tot. El primer ajuntament de Lloret. Com i per què es va produir la independència del municipi? Hi havia molta de gent interessada de Llorito que tingués municipi propi.
Aleshores, el que varen fer va ser contactar amb l'Ajuntament de Sineu, varen replegar a prop de 300 firmes i amb aquestes firmes anaren a l'Ajuntament, es posaren que volien ser independents, que se volien separar. L'Ajuntament de Sineu varen estar d'acord. Què va suposar aquest canvi al poble? Va suposar que els regidors i els batlles eren d'aquí. La gent d'aquí els podia elegir i feien una feina d'aquí. I del primer ajuntament passam al convent on està l'Ajuntament actual. Quines activitats estan preparant per la celebració? Unes jornades d'estudis locals i diferents actes. Molts seran visites a llocs emblemàtics de Lloret, tenim el convent, tenim la comuna i molts d'altres negocis, diguéssim, perquè clar, va haver moltes fusteries, hi va haver ferreries i tot això farem itineraris per conèixer on estan ubicats, perquè la gent ho sàpiga. Gent jove com vosaltres, que ja no ho heu conegut, sabreu on estan ubicats. I els que més informació tenen sobre com ha anat canviant el poble són les persones que fa més anys que viuen aquí. Com era el poble quan eres petit? Ha canviat molt? La nostra vida quan érem lots era un poc diferent. No hi havia la tecnologia que teniu vosaltres ara, tampoc hi havia tant de cotxos, se circulava d'una altra manera, si ets en lots jugaven a bolla, jugaven a pilota, jugaven a futbol, se vivia bé. A Lloret sempre s'ha viscut bé i ha estat un poble molt tranquil. Quins negocis hi havia quan eres petit? Quan era petit hi havia un parell de negocis, sobretot, si recordo més, eren les fusteries, hi havia dues fusteries en el poble, després hi havia dos ferrers, hi havia forn, hi havia botigues, i eren negocis que hi havia allà, no hi havia més negocis. Al poble encara tenim alguns comerços antics, o que segueixen fent els seus productes de forma artesanal. Quantes generacions heu fet feina en aquest forn? Pues mira, nosaltres som la segona, n'hem fet les dues. És una empresa familiar, va muntar mon pare i ma mare fa 46 anys. Ha canviat molt la manera de fer el pa? La feina de fer el pa més o menys és la mateixa. Llevar mare, moltes hores de togar, ens hem d'aixecar molt prest perquè a les 7:30 hi pugui fer el pa fet. Per això cada dia menys forners. Aquesta és una pala, la pala que enfornem i traiem el pa. És una pala que ja té 30 i alguna d'anys i encara la conservo molt perquè és una relíquia per jo, perquè era de mon pare. Sei Pontoion Alzina, accent a 7, presa 1. Com s'ha anat transformant el negoci al llarg dels anys? S'ha transformat bastant perquè aquest negoci té més de 40 anys. Jo estic al davant des de fa uns 24 i abans les teles venien a pes, no hi havia rotllos com ara, la gent venia i ho comprava més sense mesura. Per què és important que segueixin fent productes a mà? Si no es fessin productes a mà, tots tindríem la mateixa roba, les mateixes cortines. És necessari que se facin coses a mà, perquè si no els artesans desapareixerien i negociats com aquests també s'anirien. Hem explicat la nostra història, com era la vida abans, els negocis, però nos falta una opinió molt important, la dels nins i nines. Què és el que més vos agrada a vosaltres de Lloret? Jo m'agrada molt el camp de futbol de l'escola i del polideportiu perquè quedam quasi cap de setmana tots els amics per allà per jugar a futbol. Jo la facilitat de quedar amb els amics i poder anar a peu per tot el poble. I així acaba el recorregut per passat i per present del nostre poble. Adéu!